El passat 27 de març va ser la data escollida per inaugurar la segona fase del Camí de Sant Jaume a Catalunya, que va des del Port de la Selva a Sant Pere de Rodes fins al Monestir de Montserrat. Una ruta espectacular que es confirma com un producte generador de turisme sostenible i d'identitat. Es recupera així la tradició xacobea de Catalunya i el camí entra a formar part d'aquest gran itinerari cultural europeu considerat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. El Camí de Sant Jaume, que avui acabem d'inaugurar, és una aposta que fa la Direcció General de Turisme i concretament el Departament d'Innovació, Universitats i Empresa per generar un turisme sostenible, un turisme que sigui respectuós amb el territori, que a la vegada sigui un turisme desestacionalitzat, que duri tot l'any i que es basi molt en el patrimoni cultural i històric. Què hem fet? Doncs a partir d'unes bases històriques reals hem reproduït, hem reconstruït un eix principal d'aquesta ruta que va des de Sant Pere de Rodes, Port de la Selva, fins a Lleida, ja a les Portes d'Aragó. El plat fort es va viure a Sant Pere de Rodes, on es va dur a terme la presentació. Des d'aquí s'emprengué una caminada multitudinària per recórrer els primers quilòmetres d'aquesta etapa del camí. Començava així l'aventura, una aposta ferma i segura, pensada per oferir diversitat d'atractius recorrent la Catalunya interior i més desconeguda. El camí, a més, et dona oportunitat de conèixer això, de conèixer paisatges de primer ordre. Quan baixes de Sant Pere de Rodes a Vilajuïga, domines tot l'Empordà. Quan vas per les Planes de Lleida, veus aquella Catalunya que ningú coneix, que és la Catalunya que, a més, canvia, que canvia de color. Des del verd de la primavera de la Segarra als paisatges pràcticament esteparis de l'estiu. Descobreixes monuments que són patrimoni de la humanitat. El Camí de Sant Jaume ha estat dissenyat per respectar el territori i per conviure amb el paisatge. Un camí a l'abast de tothom que ofereix experiències a cada pas. El camí et dona moltes possibilitats a Catalunya. Et dona la possibilitat de fer aquest turisme actiu, et dona aquest contacte amb la natura, et dona que, a més, bona part d'ella el pots fer en bicicleta, per tant, no està centrat només en el senderisme, però també, i pensant en una aposta que ha fet Catalunya, que és el turisme per tothom, volem ser una destinació líder en aquesta qüestió i precisament tens trams adaptats per gent que tingui problemes de mobilitat, però també per gent que tingui problemes sensorials. I encara que, òbviament, no tot el camí pot ser fet d'aquesta manera, perquè seria impossible, però sí que tenim trams per la gent que ho vulgui fer. I, a més, hi ha una aposta molt clara, també, que és el camí també és aquest turisme espiritual, aquest turisme que pot ser turisme religiós, és un camí, doncs, òbviament, de clar origen religiós, porta a la tomba d'un apòstol, però també, com ens deia mossèn Batalla, que és el responsable de la pastoral de turisme, deia que qui no fa el camí amb un sentit religiós, diu fa el seu camí interior, i això també és fer el Camí de Sant Jaume a Catalunya. Descobreix el Camí de Camins. Gaudeix del Camí de Sant Jaume a Catalunya.